Bueno, jo començaré amb una pregunta. Us heu fixat mai amb la lluna plena que s'hi veu la silueta d'un animal en forma de conill? Us hi heu fixat, algú? Sí. Sí? Ai, menys mal. Perquè la història és que us explicaré com aquest conill ha arribat a la lluna. Mira, a la terra llunyana de la Índia era un bosc preciós, paradisíac. El terra cobert de flors, herbes, aromes i tota espècie d'animals. I n'hi havia 4 d'aquests animals, especialment 4, que es van fer molt i molt amics, que eren el mico, la llúdria, l'elefant i el conill. Però tots en particular, tots tenien una especial admiració pel conill, perquè el conill era savi, era agasarat, era obert de cor i feia reunions amb els seus amics i els parlava de les propietats de les plantes, de les aromes de les flors, de la màgia de la vida, tota una sèrie de coses que els animals es quedaven embadalits escoltant-lo. Tots, fins i tot els animals més ferotges, com pot ser el cocodril o la pitó, aquests animals que fan por, doncs tots quedaven embadalits amb les explicacions del conill. I el conill es anava fent bondadós i bondadós. Però és que no solament eren les seves explicacions, no. És que els animals estaven canviant d'actitud. El mico, per exemple, que era un trapella, que sempre anava enredant a tothom i a aquest li estiro la cua, a l'altre li arrenco un cabell. Doncs ara no. Ara era un mico noble i bondadós. O la llútria. La llútria era un animal que se n'anava al riu i pescava i menjava i s'atiborrava de peixos i de... Ara no, ara sabia compartir i agafava i donava peixos als altres. O l'elefant. L'elefant era reservat. Veia tots els seus companys empolsats, assedegats, morts de set, i ell, que tenia una intuïció molt llarga, se n'anava, sabia trobar els dolls d'aigua, es banyava, bevia, tornava a la colla i no deia res. Doncs ara no, ara estava canviant també. Una màgia que s'estava produint en aquell bosc. I el conill es anava creixent en bondat. Tant és així que un dia va tenir una gran idea. Els va reunir a tots i els va dir: mireu, he pensat molt. Nosaltres en aquest bosc tenim de tot. Tenim menjar, tenim beure, tenim amistat, tenim molt amor per donar. Fora d'aquí en fa falta. Què us sembla si... I deia aquestes paraules quan passava per allà una fada bona, molt bona, que es va quedar darrere un arbre i va posar orella i va continuar escoltant. El conill va parlar, perquè jo penso que la lluna, per exemple, mireu la lluna amb els seus rajos platejats, fa d'una nit fosca i densa una nit serena i clara. Doncs nosaltres, amb la nostra bondat, també podem fer que les tristeses dels altres se'n vagin i els podem ajudar molt. Tots els animals hi van estar d'acord. El mico va ser el primer que va dir: jo sí que vull. Jo aniré i colliré els mangos més madurs i els oferiré. I la llúdria, jo també, jo aniré, pescaré peixos grossos i també els oferiré. I l'elefant no va voler ser menys. Jo aniré, trobaré el doll més gros d'aigua i també el repartiré i ho explicaré. I en aquest ferm propòsit se'n van anar a dormir. Però el conill no podia dormir perquè estava rumiant. I jo què? Què puc donar jo? Què pot donar un conill? I ell anar donant toms. I jo què puc donar? Jo només menjo herba. La herba no agrada a ningú. Una que altra pastanaga no va enlloc. Però de sobte va tenir una altra idea lluminosa de les seves. Diu: ja està. Em donaré a mi mateix que mengin. La carn de conill agrada al ser humà i alimenta molt. Mira, ja està. I en aquest ferm propòsit es va dormir. Va ser l'endemà al matí, quan aquella fada bona va voler comprovar si els propòsits d'aquells animals eren certs.
i es va disfressar de captaire, va entrar al bosc i va començar a fer el seu reclam. Sisplau, que algú m'ajudi, tinc gana, tinc set, que algú m'ajudi. El mico va ser el primer que va saltar d'arbre en arbre i amb un parell de mangos madurs es va presentar allà als peus del captaire. Té, menja, bon home. La llútria també li va portar un peix i l'elefant li va donar una dutxa d'aigua dolça i aigua per beure. I el conill li va dir: escolta, bon home, encén un bon foc, que em tiraré, que es rosteixi la meva carn i que et puguis alimentar. El captaire, que era la fada bona, va fer així i es va encendre un foc. El conill va fer un salt directament, però no se li va cremar ni un pèl, perquè les mans del captaire, és dir, de la fada bona, el van agafar. I va exclamar en aquestes paraules mateix de: és increïble, aquest acte, conill, aquest acte que acabes de fer, d'entrega i de bondat, és que cal que ho sàpiga tothom a la Terra. Jo no ho he vist mai, això. Per això, el teu lloc no és aquí, tu has d'estar a la lluna. I així, quan sigui lluna plena, sortiràs i el teu amor i bondat s'escamparà per tot el món. I el va agafar i el va posar a la lluna on encara hi és ara. I per això us dic, quan hi hagi lluna plena, mireu la lluna i fixeu-vos. I us recordareu del conill d'aquesta història. I també recordareu que quan es dona una cosa que t'és preciosa, gairebé sempre en reps un a canvi de molt especial. Gràcies. Gràcies, Isabel. Gràcies a tu.